No, i m'agradaria res, si voleu, una paraula, una frase, un comentari, un pensament, cadascú de vosaltres per tancar la jornada. És curiós, ara, ara que estàveu parlant vosaltres dos, no? Pep i Natàlia, realment coneixo els dos espais i els dos espais són impressionants. Evidentment, són molt diferents, en el sentit que el vostre és un espai viu, que a més de viure dins, és normal que hagueu de posar aquesta distància amb els projectes, perquè és tan fort i tan... Jo he anat una vegada i realment allò és una cosa que se't menja. No? La idea aquesta del trepat, no? És un lloc estupendo, també, vull dir, facilita molt bé la idea aquesta de recorregut i tal. Sí que és veritat que les dues propostes, evidentment, tenen tot això en comú, però al mateix temps tenen aquesta diferència, però estan realment arrelades amb l'espai. El convent és diferent perquè no és només la fàbrica, sinó és l'entorn i tot el que té al voltant. I em vaig perdre per allà caminant i allò era una cosa... No? Aquesta idea de que les propostes artístiques realment fan servir l'espai des d'un punt de vista que ho porten cap al seu terreny, diguem-li, i això ha de ser positiu, el vostre cas està claríssim. Està claríssim, realment funciona com a això. El convent, en canvi, sí que s'ha de posar aquesta distància perquè no hi ha més remei. Impressiona tant que has de dir, bueno, ok, ja t'has quedat impressionat, ara, perquè, clar, perquè ho és. I si no has anat, has anat, veus? Veus que has d'anar. No, jo em agraeixo molt la transversalitat, saps? Que això ho dèiem abans amb el Vicent. El Marrat, no, vol ser transversal, però sí que predomina molt la part aquesta de les arts plàstiques, arts visuals, performance, però muntar jornades així, diguem, no específiques en un àmbit artístic concret, sinó fer-ho transversal i a més dins d'un festival de documentals de música, doncs crec que és molt necessari i que a partir d'ara s'haurien de començar a estructurar propostes com aquesta. Sí, perquè és molt enriquidor, no? Tot, no? Aquestes propostes tan diverses. Normalment ens conviden amb taules, doncs amb el Pep, igual no ens han convidat mai junts, però som de festivals afins, no? I vas a llocs aquests, no? I tu suposo que vas a festivals de poesia o festivals d'arts escèniques. Bueno, no et pensis, perquè precisament també ara aquest any vam anar per primera vegada, ens vam presentar allà a la Ràpita. Venim a aprendre, aviam què foteu, perquè això es veu que xuta fort i aquí tothom en parla i què estan fent aquesta gent i anem a empapar-nos d'això. De fet, el convent fa molt, molt temps que el segueixo i he passat moltes vegades per davant, no és allà Cal Rosal, no? I tal, i també com pendent d'anar, i m'ha fet una il·lusió tremenda saber que avui venies aquí a explicar, perquè dic, hòstia, el coneixeré i veuré què expliquen, perquè són... I llavors aquests altres projectes que no coneixia, doncs clar, meravellós, o sigui, que trobar-nos aquí, compartir, a tenir ara una empenta de dir, hòstia, doncs mira, cap a Tàrrega a veure això i alimentar-nos els uns als altres, encara que també estic amb el Pep, no?, d'això, no?, de com més lluny millor, això m'encanta a mi, no?, com més... I és a dir, que gràcies i que no sé, que trobo que hem fet una mica d'alquímia, no? Tots plegats, aviam. Sí. Bueno, jo primer que m'heu donat molts deures, o sigui, vamos, molta, molta feina a fer. I molt de gust d'estar convidada a un entorn que a nosaltres també ens passa, que sempre és arquitectura per als arquitectes, entre els arquitectes, i estar amb gent que també està... treballant des del punt de vista creatiu, amb contacte amb la gent i tal, és super enriquidor. I després, amb el tema aquest del tuit que havies dit abans, no?, de l'espai expositiu... Però m'ho he dit perquè has dit que t'encantaria, no? Sí, no, i m'hi has fet pensar, perquè de fet és una cosa que patim, bueno, no patim, però comparteixo amb molts companys de professió, que és que ens donem compte que els contenidors d'edificis moltes vegades antics o inclús recintes fabrils abandonats, o sigui, el concepte runa o el concepte d'un edifici que havia sigut monumental i que ara ha perdut aquest contingut i que ha quedat buit i obert a nous escenaris, té una rebuda brutal tant per part vostra, no?, com a organitzadors de quin espai voleu trobar, no?, per dur a terme el vostre festival. I llavors penso, ostres, com nosaltres us podríem seduir, perquè crec que a dia d'avui l'arquitectura moderna s'ha trobat en un punt en el que té menys èxit. És que és així que altres contenidors que, a més de ser del passat,
tenen aquesta condició de ruïna, a vegades dius, ostres, com ho faria per fer una ruïna directament? O sigui, és que seria fantàstic perquè saps que allà és com que s'hi dona lloc, s'hi dona lloc a un... Tant com dèieu, que els propis artistes ho converteixen en part de la seva obra, o sigui, en un motor que els hi dona empenta a fer una proposta, com aquest, no sé, o sigui, és una cosa que penso, ostres, vosaltres m'heu seduït, o sigui, jo ara surto d'aquí que penso, ostres, tinc moltes coses a anar a veure i, bueno, algun dia espero seduir-vos a vosaltres. Bueno, pues, això pot ser quasi un... Bueno, és que no estic gens d'acord amb el que diu. Però és superfàcil. O sigui, tu vens al convent o vas a casa seva, és tan fàcil venir allà. El que deia abans, no? Ficar-te maco així, i tot queda maco. Bueno, per tant, hi ha una feina a fer i a nivell d'arquitectes, per exemple, a mi m'agrada molt els RCR d'Olot. Aquests han trencat els límits. Llavors, clar, és un estudi, bueno, que pots fer, però que el dia que vulguis vi de casa nostra i en parlem. Però nosaltres de convent tant fem poesia com arquitectura, també ho mirem tot, I llavors intentem desmuntar-ho i com es construeix. Per tant, bueno, que està convidada, ja està. Exacte, ara que el tinc aquí. I gràcies. Molt bé, no... Sí? Bueno, jo és que tampoc tinc res. Doncs, a dir, tinc el micro. No cal que diguis res. No estàs obligada. Vull dir. Tots en la seva diferència tenim quelcom que ens uneix, no? I que això és el bonic d'aquesta jornada, que cadascú se'n va a casa reflexionant en què és el que t'uneix aquest projecte a l'altre i et fa fer créixer el teu projecte, no? Tanca la Natàlia. No, sí. Jo, perdó, una reflexió. L'altre dia vaig anar a veure un dels documentals de l'Inèdit, I am Gagarin, que va una mica sobre les raves i música electrònica que es van muntar a Rússia a partir d'un artista, no? M'agrada molt. I llavors hi ha un moment que crec que era un d'aquests exponents o pioners que muntava aquestes raves als anys 90, deia que van viure uns anys de llibertat dels quals no han sigut conscients d'aquesta llibertat fins a poder-s'ho mirar en perspectiva. No? I una mica ara, jo crec que també la vaig viure, no? Aquesta època dels 90, així com molt lliure, ara ja ha canviat tot molt, estem en un món molt global, hi ha molta marca, no? estem una mica dirigits, encara que ens pensem que som lliures, no? I crec que aquestes propostes nostres reivindiquen aquests espais una mica de llibertat que és pel qual hem de lluitar. Ja sé que havia de tancar, però... No, res, dos segons, només dos segons. No, és que abans, com que parlava que ella també tenien diners de l'Ajuntament i tot plegat, i tu has dit que com es veia en un futur, a mi, abans, quan deia del futur i anar-ho lligant tot, jo pensava, dic, a mi un futur, dic, mira, no en tinc ni idea, dic, però el que sí que m'agradaria pensar és que podrem seguir fent el que ens dona la gana. I aquesta, per mi, serà la clau. Si no, aquest dia ja els cremarem l'Ajuntament. Ojalà. Ojalà. Escolta, no m'ha acabat encara, vale? Us faig un petit regal. A l'Àlex... Li vam dir a l'Àlex que estigués aquí, com que ell sempre està aquí al peu del canó, i que prengués nota de tot. I li vam dir, escolta, com que... No? Pren nota del que passa, pren nota de la jornada, perquè ha sigut volgudament curta, ja ha sigut volgudament diàlegs curts i expressos, per no liar-nos aquí fins a les 3, que ja sabem que som capaços, val? I li vam dir, pren nota i fes-nos un resum. Per tant, jo crec que és un regal per tots, no? Que l'Àlex ara ens pugui fer un petit resum del que ha passat, vale? Àlex. Hola. Bueno, el de regal és com... em deixes un regal amb aquesta introducció, eh? La primera cosa és, estic constipat, la segona cosa, em falta gafes i tinc una mà ocupada amb el micròfon. Ha sigut molt interessant. Jo m'he fet una columna que acostumo fer, que és la de AN, que és Àlex Navarro, amb el que em suggereix per empaquetar. I aquí us faig... Hauria de tenir un keynote que visualment posaria totes aquestes conclusions juntes. Imagineu, posaria un, encara que sigui molt mainstream, una imatge del Tom Cruise bellugant les pantalles, perquè és una manera de connectar un concepte que hem de tenir clar, que és el cross-sector. Tots vosaltres, encara que es tracta d'un punt de vista de perifèria, en el fons estem connectats amb unes diferents imatges. Llavors, jo li demanaria a l'audiència, i també l'audiència quedarà per la posteritat,
que si tinguéssim aquí imatges per projectar de com visualitzem el que hem vist avui aquí, podria haver-hi la següent llistat d'idees per visualitzar un keynote. En començar des d'un engranatge de rellotge on hi ha una peça petita que belluga l'altra peça, que és l'anterior, i que belluga una que és més grossa i que fa que vagi engranat, que si no, un engranatge belluga el següent. Un altre seria els vasos comunicants, és a dir, cada un va pel seu costat, però un vaso comunicant puja per un altre visualment i fa que la cosa rutlli. Una altra imatge seria el mapa del metro, i del mapa del metro el mapa de carreteres, i el mapa de carreteres fins a fer allò tan Koya Niskatsi, que és sortir pròpiament des del planeta, el satèl·lit i les galàxies, perquè en definitiva dos conceptes de perifèria tenen a veure al voltant de qui li dones tu corda i com aprens de l'altre i saltes amb un altre. I finalment ja la imatge total seria quan el que volem és bellugar la nostra audiència. Estic fent només el recull d'imatges, després em poso en el resum. És perquè, on que no tinc les diapositives, aneu fent imaginació. Seria pues, realment el més perifèric de tots, dels sis, de tot el team, dels set, és el Pep. Perquè el Pep justament està dient ull, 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 jo ja faig coses que m'interessen, que són molt innovadores, molt creatives, però encara no em vull quedar només amb l'espai i que la gent es faci la foto, sinó que vull anar més lluny. No vull això, i això ja està fet. Vull que em sigui tot i que sigui nou. I per tant, l'última foto seria la nau d'Arrival del Denis Villeneuve. És a dir, estamos aquí, però no sabemos qué es lo nuevo. Dit això, comencem pel... ja heu vist per on vaig, estoy loca y lo demuestro. No faré el resum de la Joel, tot i que m'ha semblat molt interessant, tot i que hi ha una frase tipus, la Joel també la tenia resumida, però la Joel, bàsicament, quedeu-vos amb el concepte de happy accidents. Moltes vegades les coses passen per planificació, però les coses més boniques passen, com la Marie Curie va demostrar, per accident. Més coses ja quan entrem ja en els duets del Pep Salazar, idea força i master of ceremonies d'aquest esdeveniment. Hi ha un concepte que es repeteix en els sis, que és arriscar. La primera que ho ha sigut la Lucía, ella ho ha dit, en el fons nosaltres tenim molt clar on volem anar i la dificultat important, i aquesta és una idea preciosa, que és el que fa que bellugui el seu estudi, joves estudi d'arquitectura global i transversal, no oblidem, perquè són sis, transversalitat és un altre concepte que sortirà, perquè són sis i més, és anar amb un objectiu comú, però quedeu-vos amb aquesta idea, la dificultat que té de, a partir d'una idea matriu que és abstracta, anar treballant-la fins que arriba a implementar-se en la utilitaritat del dia a dia quan tens que treballar amb altres operadors que arriba a temes socials, a temes urbanístics, etcètera, etcètera. Però mantenint l'essència i acceptar que has de renunciar a part d'això en el procés, que és un procés creatiu. Després, m'agradava molt tota la part aquesta excepcional de les arts i de la instal·lació que comentava el Vicenç amb tercera edició, i sobretot el fet que U de Barcelona és un accident, però pròpiament és una cosa urbana. Anem a fer això a Barcelona, perquè el nostre fort és on treballem i ens agrada la dificultat. Novament, el risc. Parlant de... pum, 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 pum. L'abstracte és un altre concepte que és comú a vosaltres sis. És a dir, la Lucía, perquè m'ha agradat aquesta idea, però tots vosaltres teniu, a partir d'una idea abstracta, l'heu d'anar evolucionant a partir de l'espai. I això ho compartiu vosaltres, tots sis. És a dir, i això jo ho he viscut quan vaig estar poc temps com a cap de mercats treballant en Fira Tàrrega, amb la campatxana alcaldessa, amb la Fira Tàrrega, on els companys de Fira Tàrrega, mercat estratègic per nosaltres, jo vaig conèixer la fàbrica a partir d'aquí, m'ho fent un tour guiat, i com l'espai de cada un de vosaltres dictamina també la vostra creació. Uns d'una manera més perifèrica, com el Pep, i d'altres adaptant-se i reinventant-se i buscant i fent un matchmaking, que molts de vosaltres feu, entre l'espai i la creació que teniu. Això, l'eufònic ho té molt clar per la dificultat que té de buscar tants espais diferents. Tinc moltes més coses, però és clar, és que vull... La Lucía deia, l'arquitectura crea un discurs, però al final és trobar un lloc i acceptar, com he dit, la modificació. Pam, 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 ha explicat diferents projectes. Pum, pum, pum. Pel Vicent, és que encara estic en la primera parella. Els artistes, els espais i el públic, el triumvirat, són actors de l'eufònic.
I és important. I això també lliga amb vosaltres, perquè és que resulta que tots de vosaltres, el vostre públic, diguem-li, perquè és més local, perquè és l'heu treballat, perquè és més terronyero, és el vostre fan més directe. La senyora Maria que deies, tant la Rosa com la Natàlia, deien, és que la senyora Maria se'l fa seu, és que anem bé, anem bé, això és que ens estem salvats, us recordeu, això és, imagineu ara posar una diapositiva de flashback, de rewind, per tant, blululup, rewind, sortirà la diapositiva. Jo, us vull dir una cosa que és molt... És que, en el fons, hem tractat sempre del que està en potència i que finalment és acte com a procés. És molt kantià, però és que havia molt de discurs filosòfic i per això us ho havíem portat també, Vull dir que estàveu aquí també per pensar. Hem tractat això que se sàpiga, a vegades el creador ha de baixar anar a l'ego, llavors parlem de cada col·lectiu té el seu ego, sí que se parla que les generacions joves, quan més perifèric seu i sou molt més multidisciplinars i més democràtics, deixeu l'ego de banda, i quan més piramidals, doncs ja, això sortia en el tema de l'arquitectura, la pregunta de com us veieu d'aquí 5 anys, i sortia la conclusió, i acaba amb la primera parella. Ens agraden les coses que estan en els màrgens. No hem de pensar només en radial, en radial central, centralisme, sinó que tot està connectat. Per això us dono les imatges de les diapositives. Pam, pam, pam. La Lucía no intenta perdre l'esperit, sobretot l'esperit perifèric, tot i que... I ara ja entrem en la segona parella. Hem d'ampliar, no és només un festival de poesia, és un festival poètic. Llavors, i a la meva columna d'Àlex Navarro, jo posava, i aquí et llenço coses pels propers capítols, hi ha coses per propers capítols com la perifèria de públic, on el públic decideix. Allò que deia més públic terronyero o més públic tan al quilo. Després havia, perquè el mashup aquest tindrà segona edició, Vull dir que hem de fer un to be continued. I llavors sortien coses com el món de la màgia, perquè el món de la màgia em sortia a mi com a connector, com a altres disciplines de la perifèria interdisciplinar, que té molt a veure amb el circ, que també ha fet la seva pròpia evolució en el temps, i que no tot té que ser Cirque du Soleil ni tot té que ser Charlie Rivel, sinó que hi ha moltíssimes coses, i aquesta és una altra cosa que compartiu, i és que beveu de totes les disciplines. És a dir, sou open-minded i completament... el terme que ho diu, aperturistes, a que nodrir-vos d'altres disciplines i retornar als companys altres disciplines. Per tant, també enllaça amb la part radial. O sigui, imaginativament, és permeable la paraula, Seria, per tant, la permeabilitat no s'ha dit, però està en tots vosaltres i m'agradaria que vés com a conclusió. I a més, sens dubte, l'Anna ho té molt clar, el pla integral de nostre, humilment, que amb tants anys a trenques i barranques, que l'associació sempre ha defensat, estem per això, és a dir, per portar des del circ a les escoles, el circ a la formació, però perquè la gent tingui un concepte de circ modern i contemporani, interdisciplinar. Què més? La necessitat de que estigui arrelat. La Rosa ho tenia molt clar, per nosaltres és la carnissera, Terrassa. Després ja poden ser més provincials, venen de Barcelona, tal, però té que ser... una frase molt bonica. Rosa, la poesia és una fórmula matemàtica amb poder de transformació. És un encanteri. Més poètic, impossible. Bravo. És allò. Ha de quedar en Maxi. Ells no lo saben, però quedarà per la posteritat. Allò, volem treballar amb nostra carnissera. Jo particularment sóc fan de Totos los Sentidos i com a study case ho he entès perfectament, perquè això és poesia viva, és orgànic, un altre concepte que no n'heu dit, però el tema orgànic existeix en tot el que feu. Possiblement no la Lucía, perquè la Lucía tard o d'hora treballa en projecte i en totxo, però la idea original és orgànica. Per tant, és 5,5, no? Tenim 5,5 de 6. Què més? Els temes dels que m'ha semblat estupendo. Aquí enllaço amb Europa Creativa per als propers capítols, com enllaçar amb Audience Development, el tema com et curres l'audiència, però això ja són temes, no són de conclusions, sinó el que fa Europa Creativa en el seu decàleg. Europa Creativa, que treballa són els nous públics, les noves audiències, i anar a buscar-la. Penso que la Rosa ho deia, hem d'anar a caçar aquesta audiència que no sap ni que existim, que no sap que existeix això. I per tant, treballants públics com des de Dones Maltractades, etc, etc, o Els Manteros, que és un projecte de fàbula. Pam, pam, pam. Rosa,
cal trencar la idea de que la cultura no és per tothom. Això de que és com ha de ser una pota de benestar, etcètera, etcètera. El Pep preguntava, voleu transformar la disciplina? Voleu transformar la gent? Bum, bum, bum. L'Anna, frase també per la posteritat. El circ és un art transformador. I, per tant, també ho teniu aquí. També, o sigui, són paraules claus. I al final el que diria seria, un, dos, tres, una altra vez, 10 paraules claus que han quedat. No? O sigui, transversalitat, permeabilitat, no radialitat, bueno, ho he dit, anem buscant, però existeixen i que són comunes a cada un dels vostres discursos. Pam, pam, pam. Exacte, sobretot l'arròs de morosomia. S'ha de trencar, i això que ho estem fent, trencar la jerarquia compartimental que s'ha de trencar de les diferents disciplines. Llavors ha arribat el Q&A, bum, bum, jo he posat... Ah, bueno, jo volia esmentar aquí un projecte molt interessant, i l'Anna el coneix segurament, es deia Autopistes, de l'antic programa, segur que estàs connectada d'alguna manera, com a part, en la qual participava Ramon Llull, Escandinàvia, França, i que va ser projecte líder. Vosaltres no ho coneixeu, però en qualsevol cas forma part també, jo poso des de la part funcionarial, poso el que pot interessar per afegir en el discurs d'indústria i empresa cultural. I finalment, la tercera parella, la perifèria generacional, que jo crec que aquí la generació no ha estat tan tocada, sinó ha tocat molt més un tema d'espai. Això ha sigut una perifèria d'espai. Segur, ha hagut un viratge, perquè jo no veia, aquí l'edat no té cap importància, aquí no és qüestió d'espírit. A més, tots dos tenen molt clar que l'edat no els influirà. Ells volen, el que volen és com l'espai s'adequa d'una manera més guiada a partir d'un espai que conec, que és absolutament històric. Lamentablement no conec el teu espai, i he de dir, lamentablement, perquè la meva mare és de Berga. La meva enterra a Berga l'any passat, i per tant passo amb la guagua cada dia perquè el Rosal tinc que anar-hi. O sigui que ja he d'anar a la tarja, ja, ràpid. I he de disfrutar de l'encanteri del Convent Zero. Què més? El públic intergeneracional es deixa seduir. S'ha de buscar, el Pep ho té molt clar, no vol baixar del seu decàleg, s'ha de mirar un projecte, a mirar pel projecte on tu has nascut, que és un valor afegit sempre, per tu és molt important, en aquest cas la comarca, o construir-ho tot o destruir-ho tot. Aquesta és una frase total, l'has apuntat també, brutal, brutal, brutal. Perquè hi ha moltes coses, allò, la foto del Taj Mahal és innecessària per complert. El Taj Mahal no ha sortit, però l'he visualitzat jo, saps? Els nubis amb el Taj Mahal, sí. Pues això. Molt important, la Natàlia, perquè quan entres amb coses que són perifèriques, porco, i aquí parlo com a administrador, necessites del diner públic per treballar-hi, et trobes amb una cosa, i és que tard o d'hora, frase també lapidària, l'esperit crític xoca amb la institució. I per tant, com ho notoreies, no? Anada per aquí, anada per allà, tal i qual, senyora alcaldessa, vostè és molt mona, això és per la terra, la senyora carnicera ho disfruta, no fàgim cas, aquestes coses. Pam, pam, pam. El Pep ho ha arrodonit, aquesta tercera parella, dient, cal cercar el Pep ho deia, cal cercar el marge, que no el marginal. Això també és important. I, clar, és que normalment aquí tinc com 10 minuts al coffee break, per preparar-ho amb el keynote, i per tant voy a pelo, esto es, lo voy soltando como tal. Absolutament. Feina va lligar conceptualment. Molt interessant. És molt interessant de cara quan treballem amb el perifèria de públic. Hem de trobar algú que representi el no hi entenc, però m'ha agradat. Perquè això és un caldo de cultiu, i a més depenem d'aquest públic també, perquè és aquell que l'estem educant, estem creant el públic. Pam, pam, pam. Tots vosaltres sou petites perles fora de lloc. Puresa. Recordeu, i és veritat. I encara la Natàlia al final diu, però és una mica esgotador, estar a la perifèria. I jo crec que ho deixaria aquí, perquè... Ah, bueno, sí, clar, i el teu gran final, que això sens dubte és, quan més lluny, això és del Pep, quan més lluny estiguem, més aprenem. I aquí, novament, foto de les galàxies, los planetes i tal, pam, The Arrival. Quan més lluny, estamos aquí. Ha sigut tan lapidari que havíem de tancar. Ah, exacte.
Aquestes són les meves conclusions a Safata 1, 2, 3. Fantàstica.